Cargol, el programa d'actualitat del Maresme. Avui ens hem traslladat al Cafè del Mar, a Mataró, on entrevistarem a la Gemma Ubassart, que és secretària general de Podem Catalunya. Intentarem no passar-nos de voltes. Comencem! Cada cop vaig més a prop d'aquest canvi tan desitjat per tots vosaltres. El comencem per les bases, per les eleccions municipals, per la pressa de l'Ajuntament. Volem portar la veu del poble i les seves necessitats del consistori, ja que nosaltres no som polítics a l'ús, simplement som l'eina que la ciutadania necessita per ser escoltats. Anirem a les autonomies i a l'estat central, i a poc a poc anirem reconquerint aquells drets que alguns polítics dels barronyits ens han anat traient. Un dia molt bonic. Fue ayer, pero como si lo fuera, se cumple en 4 años, poco pasa el tiempo, ¿verdad? Aquel 3M que hizo a muchos salir del triste y a otros confirmar lo que tanto tiempo lleva predicando. 4 años en los que cada día hemos padecido algún escándalo de corrupción, en los que algún derecho ha perdido, o en los que alguna familia la han echado de su casa, mentiras, en directo y diferido. Mientras tanto, como en la doctrina del shock de Montier, confusión entre la gente desesperada, que son los verdaderos héroes y heroínas, los que no salen nunca los periódicos. Y otros rendidos, cansados, en definitiva entregados, y quizá también con la perfecta excusa de que nada se puede hacer o muy poco se puede hacer, y que es mejor no tocar las cosas. Estén viviendo una brecha entre, enorme ya entre el capital y la vida, una desigualdad entre los seres humanos que está insoportable. És el món agrés. Tenim a sobre lleis que volen donar la sobirania a grans corporacions en lloc de donar-la als estats per poder protegir a la seva ciutadania. S'aproven lleis que emborrassen a la ciutadà perquè hi hagi d'haver un lloc que promoga la participació i així una llibertat. I es continua privatitzant, externalitzant i fragmentant els serveis públics en lloc de garantir el seu accés completament gratuït i així garantir també el bé comú i la vida comú. Definitivament això és un món atrés. Mataró, la gent que és una de Jusabeu, i la molt de temps, i tot i que havia tingut una lluita obrera molt important en l'època industrial i que havia tingut moltes lluites, els últims anys eren 4 a les manifestacions, eren 4 reclamant els nostres drets, hi havia tristó a l'ambient. I crec que el 15M i després Podem i partits nous d'aquest tipus han portat de nou la il·lusió i han aixecat a molta gent del sofà. I penso que això ja val la pena, això ja és un canvi i això és un inici. Podem Mataró dona un pas més enllà, s'organitza junt a la ciutadania i altres moviments de la ciutat amb ganes d'aportar el canvi polític a les institucions per donar vida a Volem Mataró com a agrupació de lectors. Som molt conscients de la nostra puta experiència, però tenim molt clar els compromisos i els objectius. Recuperar una ciutat que ha sigut capdavantera en el tèxtil, promocionar el creativisme, l'autoocupació, ja que malauradament Mataró a dia d'avui pateix la sagnant xifra de més d'un 20% d'aturats. Posarem l'accent a la franja de joves als qui cal donar una oportunitat. I serem sensibles amb els majors de 45 anys, establint una regidoria d'ocupació. La nostra prioritat durant el següent mandat és reduir l'atur a la ciutat, utilitzar tots els mèrits. I parlo en present perquè nosaltres estem ja a l'Ajuntament. I el 24 serà un fet. La veritat és que estic molt contenta d'estar avui aquí a Mataró, recolzant aquestes dues candidatures, Volem Mataró i Vilassar Mar si que es pot, i realment és on pots veure aquesta sala plena i aquesta sala amb tantes ganes. El Maresme, una comarca lluitadora, també jo crec que és molt important per la presència de persones de Podem en aquesta comarca. I bé, vam valorar que havíem d'estar aquí, havíem d'estar aquí amb nosaltres, acompanyar-vos i una mica animar-vos per aquestes eleccions d'aquí una setmana o el 24 de maig per veure uns bons resultats.
Però jo us volia recordar una mica allò que vam acordar a Podem, que vam recordar a l'Assemblea de Vista Alegre el passat novembre, i és que participaríem de les eleccions municipals impulsant candidatures ciutadanes des de baix, candidatures que anessin a disputar directament als ajuntaments, on el protagonisme fos de la gent i no dels partits. Avui aquí tenim dues candidatures que compleixen perfectament el que vam acordar llavors, volem Mataró i Vilassar Mar si que es pot. Són candidatures, jo us diria, que han estat construïdes des de la generositat, des de la voluntat de que sigui l'inici de canvi. Aquest 24 de maig, jo us diria, anem a per totes. Anem a demostrar que sí que es pot construir municipi d'una altra manera, que sí que es pot guanyar les ciutats per la gent i que sí que es pot fer política des de baix. I que necessitem un canvi i que aquí tenim els millors candidats i candidates per fer possible aquest canvi. Tenim a la Gemma Ubassart, que és la secretària general de Podem Catalunya. Hola Gemma, què tal? Hola, bon dia. Bueno, farem una petita entrevista, una miqueta per veure com està el panorama en diversos nivells aquí a Catalunya. ¿Vale? Bé, doncs començarem amb la primera pregunta, i seria: què penses sobre que els integrants dels vostres centres hagin decidit presentar-se a eleccions municipals en altres formats, no sigui agrupacions d'electors o partits adults, no? Mira, nosaltres vam decidir, com a Podem, a l'Assemblea de Vista Alegre, que el que faríem és, no ens presentaríem com un partit adult, sinó que la nostra gent impulsaria candidatures des de baix, candidatures ciutadanes, i en aquest sentit hi ha hagut en diversos municipis de Catalunya doncs, que han seguit aquest diríem, el que ens vam marcar, que eren candidatures que tinguessin, recolzar candidatures que tinguessin un ADN propi de Podem, que complissin una sèrie de característiques, i ja han hagut diverses candidatures que ho han fet, i entre elles doncs, les candidatures que avui hem vingut a recolzar. I jo crec que són candidatures interessants perquè ens ensenyen que la política es pot fer d'una altra manera, que es pot fer la política des de baix, que es pot fer que es pot sortir amb candidatures doncs, que disputin l'hegemonia en els municipis i candidatures doncs, que presenten un format diferent al que estem acostumats dels partits polítics avui. Molt bé, i què penses d'aquestes dues candidatures que has vingut a recolzar, la Volem Mataró i Vilassar de Mar si que pot? Són dues agrupacions d'electors doncs, que han complert doncs, amb aquest ADN Podem, on s'han elegit els diferents membres mitjançant no s'han posat a dir, sinó hi ha hagut un debat ciutadà i s'han elegit els diferents membres que han d'anar a les eleccions. Hi ha hagut tot un procés de recollida de firmes i de validació d'aquestes candidatures com a agrupació d'electors i, per tant, són candidatures, diríem, candidatures bones, potents i que ens situen en un bon escenari doncs, per disputar el dia 24 de maig, doncs les diferents alcaldies. Molt bé. Doncs canviem una miqueta de temps, parlant ara mateix una miqueta d'autonòmiques. Quin resultat esperes a les eleccions autonòmiques? Mira, el resultat, jo et diria, el resultat que esperem és donar la volta a la situació actual d'estancament amb el que trobem. Podem és un desafiament als partits del règim, en concret doncs, a Catalunya, amb Convergència i Unió, que ens està governant amb fines d'austeritat i amb forces, diríem, força embotada per diversos casos de corrupció, i el que volem és trencar aquesta hegemonia no, d'aquest govern. Nosaltres sortirà doncs, totes, no? I sortirà a trencar aquest marc hegemònic de la Convergència. I creus que podria obtenir majoria absoluta? Nosaltres sempre diem que les previsions, no? També que això ho diem no? Quan parlem d'enquestes, al final les previsions que valen són el dia de les votacions. No? Per tant, no crec que sigui convenient no? de treure la bola de cristall i dir bueno, quin resultat obtindrem. El que sí és que s'ha d'entrar a trencar aquest marc hegemònic i aquest marc hegemònic es pot trencar entrant a governar o obtenint bons resultats
per estar en l'oposició. I veus viable, per exemple, fer pactes electorals i amb qui els faries en el cas de que fos en si? Sí, a veure, a Podem els pactes, no, els pactes pre- i post-electoral, doncs els decideix la gent, no? I hauríem de veure a priori Podem doncs, amb aquestes eleccions, com s'ha dit, a mirar aquestes eleccions amb la marca Podem, i això és el que està previst i està calcinat. Molt bé. O sigui que ho faria segons programa, no? O sigui, no tant el partit en si, sinó més aviat amb el programa electoral que portés, no? Perfecte. I creus que CiU té una agenda oculta per continuar amb les retallades? Bueno, més que oculta, la té pública, no? Amb Convergència i Unió mai s'ha desdit de les polítiques d'austeritat. I en aquest sentit mai s'ha desdit de les privatitzacions amb Convergència i Unió, és això, i ho defensen. Més que agenda oculta, jo diria agenda visible, no? Aquesta agenda visible emmarcada per un aprimament del públic en benefici d'interessos privats, no? I en aquest sentit doncs, tenim uns serveis públics de salut, d'educació, de protecció social que es veuen fortament afectats. Però jo no parlaria d'agenda oculta, sinó d'agenda visible. Visible totalment, no? Molt bé. I quan arribeu al govern, quin pla de rescat aplicaries urgentment? O sigui, li donaries prioritat, per exemple, a desnonaments, renda bàsica, a desmenjador, per on tindríeu bé? Sí, nosaltres sempre diem, o sigui, portarem un pla de rescat ciutadà i el pla de rescat ciutadà el defensarem amb ungles i dents tant si estem al govern com si estem a l'oposició. Un pla de rescat que s'ha de complir en els primers 100 dies i que ha de contenir doncs, mesures de garantia de rentes, unes mesures de garantia de rentes, unes mesures en contra de la pobresa energètica, mesures que poden tenir a veure amb la garantia del dret a la sanitat per totes les persones. Per tant, tot un pack amb mesures urgents en contra de la violència de gènere. Ha d'haver-hi tot un pack, diríem un pack, que el que busca és garantir uns mínims de dignitat, no? per totes les persones, uns mínims de subsistència, i creiem que això qualsevol partit polític digne hauria d'estar defensant un pla de rescat ciutadà. Bueno, ara et faré una pregunta que es fan molts catalans, eh? Esteu a favor del dret a decidir? Sí, clarament. Nosaltres estem a favor del dret a decidir, del dret a l'autodeterminació. Això està en el programa electoral de les eleccions europees i estarà en el programa de les eleccions catalanes i de les eleccions estatals. L'aposta pel dret a decidir, a més és una clau democràtica, és una aposta que fa el partit tant a Barcelona com a Sevilla. I jo crec que això és l'element que ens diferencia respecte a altres partits polítics. Fem una aposta democratitzadora de com entenem que s'ha de configurar un estat o que s'ha de configurar un model territorial des d'aquesta aposta democràtica i per tant nosaltres ho defensem i estem tots els documents doncs, que hem de fer. Molt bé. I en el cas que fem un referèndum i sortís que sí, què fem? Independència? Bueno, el dret a decidir, dret a l'autodeterminació, és acceptar doncs, el que surti d'un resultat, d'un referèndum, no? Per tant, evidentment, nosaltres som demòcrates i el que la majoria de la ciutadania ha decidit en un referèndum. Molt bé. Pues ara anem a parlar una miqueta sobre Podemos, no? Una miqueta d'àmbits generals. Què penses sobre la sortida de Juan Carlos Monedero de la primera línia política? Creus que ha sigut un pas enrere o creus que no ha afectat? Juan Carlos és una persona molt valiosa i és una persona, és un intel·lectual l'aportació que pot fer Podem segurament és una aportació més valiosa des de fora, des de la llibertat de no pertanyar amb uns òrgans de direcció que tant corseten, perquè aquestes òrgans de direcció és vital que tant corseten, i el paper de Juan Carlos és un paper, jo diria, d'aquest intel·lectual orgànic, que segurament ell se sentirà més còmode treballant
des de fora i ens aportarà molt a Podem. Jo crec que és trobar els espais on cadascú es sent més còmode treballant, i el cas de Juan Carlos és una persona extraordinària i que la feina i les aportacions, les reflexions que ell fa, jo crec que sempre són molt útils i sempre són molt, molt pertinents. Molt bé. I creus que es pot millorar la coordinació i la comunicació entre Podemos o Podem i els seus cercles? Mm-hmm. Sí, jo crec que estem construint partit d'una manera molt accelerada. O sigui, pensa que fins a l'Assemblea de Vista Alegre, el novembre, no teníem ni forma organitzativa. A Vista Alegre ens dotem d'un codi ètic, ens dotem d'una forma organitzativa i ens dotem d'uns principis polítics, i a partir de llavors comencem a construir partit. Estem construint partit de manera accelerada en paral·lel a altres moltes coses, no? Però és important construir partit, és important construir organització, i jo crec que és un repte el teixir tot el territori i teixir les direccions estatal, autonòmiques, locals, amb els cercles que hi ha en el territori, cercles territorials i cercles sectorials, aconseguir engreixar la màquina, tindre un partit doncs molt ben coordinat, no? En diferents nivells i també coordinant direccions i el que són cercles. Crec que és un repte que tenim sobre la taula, és un repte que no és fàcil en un moment de construcció accelerada del partit, però és un repte que jo crec que l'hem d'afrontar, i bueno, en aquest sentit doncs ja de Podem Catalunya hi ha un secretari d'organització i hi ha tot un grup que treballa amb el secretari d'organització que estan fent aquesta tasca de construir organització. No és fàcil, No és fàcil. És tot tan nou, que sí que és complicat. Doncs bé, hi ha hagut notícies sobre conflictes dels diferents cercles territorials de Catalunya, i com creus que es podrien resoldre aquests conflictes? Sí, conflictes n'hi ha en tota l'organització, és normal, hem de ser capaços de resoldre i gestionar aquests conflictes doncs a través de mediacions, no? I en casos extrems doncs, que hi hauria d'intervenir la Comissió de Garanties, però això desitjaríem que només fos en casos molt extrems i que fossin capaços de gestionar aquests conflictes, que són normals, repeteixo, són normals en tota organització més d'organització complexa, doncs que fóssim capaços de resoldre'ls mitjançant mediacions, mitjançant doncs la intervenció també doncs, si és en un municipi, de persones del municipi veí, que són persones que s'ho miren amb més objectivitat des de fora. Aquestes intervencions en la resolució de conflictes externes també faciliten, no? Per tant, apostem prioritàriament pel que seria tot el ventall de mediacions possibles que es puguin produir. Molt bé. Bueno, doncs ara canviem de tema, parlarem una mica sobre sanitat, vale? I bueno, això ve d'una notícia que ens va cridar molt l'atenció. Què opines que els acompanyants de pacients hospitalitzats hagin de pagar 5 euros per retirar les seves butaques? Jo crec que és força escandalós que a l'hora d'acompanyar una persona malalta, que ja és un element prou difícil, no? Haver de desembolsar uns diners, tot això entra dintre aquest marc d'avaluació de la sanitat pública i de privatització, no? Aquest marc on la sanitat pública deixa de tenir centralitat, que és el model de convergència, no? Per anar transferint a mútues privades el que és la garantia del dret a la sanitat. Per tant, nosaltres apostem per una sanitat pública de qualitat, forta, potent, i que sigui el centre del model sanitari. Bueno, ja hem arribat a llogar contactes, en aquest punt. I com veus la situació amb totes les privatitzacions que s'estan duent a terme pel govern de la Generalitat, i si creus que es pot revertir aquesta situació de privatitzacions? Sí, i de fet nosaltres aportem a les comunitats autònomes que s'estan presentant eleccions pel 24 de maig, que són les 13 comunitats autònomes de règim comú, porten al seu programa aquesta reversió de les privatitzacions en temes tan fonamentals com són el dret a la sanitat. Per tant, és una aposta que nosaltres farem, la reversió de moltes de les privatitzacions que no tenen cap sentit, diríem, polític, però molts cops ni econòmic.
O sigui que té més a veure amb la conxorxa amb uns amics, amb enriquir unes determinades èlits, que no pas amb un sentit, diríem. I creu que és necessària la derivació de proves d'hospitals que abans sí que reenvien i ara els estan enviant a hospitals privats per fer proves de consultes externes. Sí, jo crec que és tot dins de la mateixa lògica, no? Reforçar, què apostem, per reforçar el públic, per reforçar la sanitat pública aquesta de tots i de totes, o per reforçar unes mútues privades, no? I unes mútues privades que són de pocs i que a més el que fan és generar beneficis per uns pocs, no? Jo crec que és el model, o sigui, la discussió és el model. Què apostem, no? I ja podem tenir, som molt clars en quin és el nostre model. Molt bé. I creus que és viable, per exemple, aplicar l'esport com a alternativa a receptes d'alguns medicaments? No? Ara una miqueta felicita. Sí, segurament hi hem de fer una aposta i, de fet, és una aposta que ja estan fent molts metges, infermeres que treballen doncs, als CAPs, no? Treballen a la medicina primària, que és un treball de desmedicalització, per tant, buscar tot el que són altres maneres de promoció de la salut. Però jo crec que és una tasca que s'està fent a primària, s'està fent a tot el que és el sistema sanitari de primària, vol dir que tenim uns especialistes i tenim uns, o sigui, tenim uns professionals de la medicina, jo diria, molt solvents, amb moltes ganes i que van introduint totes aquestes modificacions en el sistema sanitari. Molt bé. Doncs ara parlarem una miqueta de l'educació. Com veus que en algunes escoles s'hagi resolt judicialment que s'imparteixin més hores en castellà? És el cas, per exemple, que ha passat fa poc aquí a Mataró, precisament. Sí, és el tema de la discussió del model d'immersió lingüística, quan és un model inclusiu que ha sigut exemple arreu del món, ha sigut un exemple internacional, el model inclusiu, l'escola inclusiva catalana. No? Per tant, les discussions o el conflicte que s'està entrant amb aquest model educatiu té més a veure amb motius polítics que amb motius pedagògics, amb motius de funcionament de l'escola. Per tant, nosaltres rebutgem des de Podem aquesta crítica o aquest trencament d'aquest model d'immersió lingüística, d'aquesta escola inclusiva que era l'escola, que era, és l'escola catalana. I amb això la llei Wert què vol a veure? I quina, bueno, et preguntaria quina opinió tens, però ja me la puc imaginar perfectament, però com penses que afecta directament a l'educació catalana? No, la llei Wert, o sigui, va amb aquesta, una mica amb aquesta línia, no? Per tant, tenim una oposició clara a la llei Wert, tenim una oposició clara a les lleis del PP de reforma a l'educació, però també les lleis de Convergència que privatitzen l'educació. Per tant, nosaltres estem per una escola pública de qualitat i per una escola catalana. Per tant, també diríem de les lleis de Wert, però també estem en contra de les reformes que impulsa Convergència i Unió en ares a una major privatització de l'escola. Molt bé. I com veus que hi hagi escoles que tinguin un projecte educatiu que no tinguin com a objectiu el seu ensenyament, un nou objectiu primari, per així dir, l'imposició de deures o exàmens, i treballin altres aspectes com les emocions, no? Que són aquests projectes educatius que n'hi ha d'escoles pilots, no? Creus que s'hauria de dur a terme a moltes escoles o a la majoria de les escoles? Jo crec que és interessant l'existència de projectes educatius propis, que l'escola pública sigui capaç de generar, de tindre aquesta autonomia de centres per generar projectes educatius propis. I dintre dels projectes educatius propis, jo diria que hi ha diversitats, i crec que això és una qüestió, o sigui, és una qüestió important i interessant, no? Aquesta riquesa de projectes diferents que també els mestres i les mestres que treballen a l'escola puguin construir el seu projecte educatiu. Per tant, jo apostaria en que pugui haver aquesta, o sigui, dintre un nivell de qualitat, que són escoles, o
escoles de qualitat, escoles amb recursos, que puguin impulsar projectes propis. Molt bé. I ara parlarem una miqueta de cultura, com cultura i educació sempre van estretament lligades. Com veus el panorama cultural a Catalunya? Ui, que complicat, no? Així, a grans trets, a grans trets. Bueno, a grans trets. Jo crec que és un terreny on, sobretot amb la crisi econòmica, que ha patit fortes retallades, Catalunya i sobretot Barcelona, que eren pioneres en el món cultural, sí, des del camp de les editorials, passant pel camp del teatre, passant per altres tipus de camp del món artístic, jo crec que hem sigut pioners i d'alguna manera hem de continuar sent, i ser pioners vol dir també un recolzament per part de les institucions públiques. Sense aquest recolzament d'institucions públiques, sigui l'Ajuntament, sigui Govern de la Generalitat, és difícil continuar sent un espai bandera de la promoció cultural. I creus que hi ha suficient oferta per totes les edats? Va una mica vinculat a això que et deia, quan menys promocionem, quan menys invertim en cultura, menys oferta tindrem. Per tant, és important aquesta, i veure la inversió en cultura com inversió, no com a despesa. Jo crec que això és fonamental. Clar. I bueno, aquesta pregunta aniria lligada una miqueta amb això que m'estàs comentant, no? Com ho faries per fer la cultura més accessible a tots els públics? Sí, a veure, poden haver-hi diferents polítiques, també des de promoció al món editorial, doncs el fet de que fins fa poc totes les editorials tenien assegurada un mínim de venda, per exemple, en el cas doncs, que publiquessin en català. Això era molt important pel manteniment del món editorial català. Sense aquestes ajudes no es pot mantenir el món, però és que a més aquestes ajudes també el que permetien és que cada biblioteca de Catalunya tinguéssim una còpia de determinats llibres que es produïen a Catalunya. Crec que va vinculat, no?, aquesta promoció amb l'accés. Promocionem editorials, però alhora tenim més accés a tota aquesta producció editorial. Molt bé. Doncs, Gemma, ja estem acabant. Vols fer alguna reflexió de cara als televidents? No, agrair-vos l'entrevista i això, haver pogut... Cada entrevista és un motiu per poder reflexionar i poder pensar de determinades qüestions que en el dia a dia, doncs, en la pressa del dia a dia, doncs, no ens ajuden a fer-ho. Gràcies i seguiu endavant amb el projecte. Molt bé, doncs moltes gràcies. Despedim a la Gemma Bassart i fins a un altre programa del Cargol.